fomentar l'envelliment saludable a través de programes que promoguin la salut física i mental o acostar la gent gran als equipaments de Ciutat Vella, com per exemple el CCCB, el Liceu o els hotels amb visites guiades són algunes de les iniciatives que la Fundació Tot Raval tira endavant en el marc del projecte d'intervenció comunitària intercultural. Es tracta d'un programa que va néixer l'any 2010 i que ara l'Ajuntament i la Fundació La Caixa renoven amb la signatura d'un nou conveni per afavorir la cohesió social i la integració a tres barris de la ciutat, el Clot, Camp de l'Arpa, el Raval i la zona nord de Nou Barris. L'alcalde Xavier Trias ha destacat que aquesta és una acció que lliga amb les polítiques d'atenció a les persones i ha dit que si fa uns anys el repte de la ciutat era acollir les persones nouvingudes, ara és la integració. Aconseguir la integració de la gent pues passa per coses bàsiques, no? Que hi hagi treball, que hi hagi habitatge, però també que hi hagin actituds i polítiques que siguin integradores i que ajudin a aquesta gent a que se sentin autènticament integrats i que la gent que ha vingut de fora se sentin partícips d'un projecte. Una de les accions que desenvolupen els projectes d'intervenció comunitària és la recopilació de dades, entre les quals destaca el fet que les persones nouvingudes, un 17,4% de la població barcelonina, se senten identificades i implicades al barri on viuen. Més del 80% dels ciutadans, hi ha molt poca diferència entre els natius i els nouvinguts, tenen un sentiment de pertinença en el barri o en el municipi. Això és un indicador de que no hi ha fractura social, tot al contrari. La Fundació La Caixa destinarà prop de 250.000 euros a desenvolupar aquest projecte a Barcelona.